procedeix a fer el seu discurs l'Esquerra Republicana. Bon dia a tots i totes, moltes gràcies per assistir al dia d'avui. Deixeu-nos dir que estem molt emocionats de tornar-nos a retrobar després d'aquests mesos que de ben segur per molts de nosaltres estan sent molt difícils. I bé, avui el que toca és parlar de la Diada Nacional de Catalunya i com dic estic i estem molt emocionats de poder-nos retrobar tots plegats. Calellenques i calellencs, avui 11 de setembre i Diada Nacional de Catalunya. Com hem dit en alguna ocasió en aquesta mateixa plaça des d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'11 de setembre no és una diada d'alegria i d'il·lusió. És una diada de reivindicacions. És una jornada de denúncia i no pas de renúncia. Defensem una república catalana i un país independent. Volem canalitzar la mobilització de la Diada de Catalunya com la fortalesa ciutadana a la taula de negociació, on reivindiquem una resolució democràtica a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació. El diàleg, com deia l'alcaldessa, és un valor i un tarannà dels catalans i catalanes i també és un valor republicà. Per tant, a Esquerra Republicana seguirem en aquest camí. Perquè sabem que aquí hi ha un conflicte polític entre Catalunya i l'Estat, però hi ha el 80% de catalans i catalanes que volen una resolució democràtica i no pas un pedaç. Amnistia, referèndum i independència. Aquest és el nostre camí. Ara és el moment de recomençar la negociació. Una negociació que la comunitat internacional ens demana i espera, i nosaltres la volem i la liderarem. Però deixeu que us digui que tampoc renunciarem de cap manera en aprofitar i treballar per qualsevol altra opció que ens condueixi cap a la República de Catalunya. Aquesta diada torna a ser una oportunitat per demostrar des de l'independentisme que seguim sent-hi, que estem forts i que aquest camí ens conduirà cap a la República de Catalunya, perquè aquest moviment segueix sent molt fort. És una nova oportunitat també per demostrar que som un moviment polític i social i amb una gran capacitat mobilitzadora, i així ho hem demostrat els darrers anys. Un moviment polític imparable. Ni la pandèmia, ni la repressió, res de tot això aturen un moviment que defensa la República Catalana, els drets i que sabem tots que és la millor manera d'ajudar la gent. Els pròxims dies cal que expliquem a tothom que el procés d'independència de Catalunya no només ha estat i és una revolució nacional, sinó que ha estat una revolució social i democràtica, enfront d'un estat que ha utilitzat totes les vies i les clavegueres per sabotejar aquest canvi reclamat des de la societat catalana. La proclamació de la República Catalana és la primera pedra d'un projecte social i democràtic que cerca el progrés, la dignitat i el benestar de totes les persones que vivim en aquest país, sigui per més els orígens dels que siguin vinguts a la nostra terra. També volem enviar un missatge de suport incondicional a tots els perseguits judicialment per l'estat espanyol i d'encoratjar-nos plegats, perquè és de ben segur que aquesta repressió no s'aturarà fins a la llibertat del nostre país. Avui, com dèiem abans, cada llar i cada poble està vivint les conseqüències, amb més o menys mesura, de l'era de la pandèmia i gestionant els interrogants que aquesta nova situació ens porta, sobretot a tots nivells. Malgrat aquesta realitat, que és molt canviant en el dia a dia, que ens ha fet conviure cada dia amb dubtes i incògnites, als nostres cors hi ha una idea que persevera. Volem un país millor per als nostres fills i filles,
per a les generacions futures. I això ho tenim tots molt ben clar. I per aquest motiu no defallim, però tampoc defallirem. Amb tot aquest temps hem après també a empoderar-nos, a saber que volem canviar les coses, que podem fer-ho, que estem capacitats, i a saber que és la força de la gent el que mou tots els canvis. I aquest també és un valor que hem de traslladar cap al futur. No defallirem. Visca la República Catalana! Visca Catalunya lliure! Això doncs tanca Esquerra Republicana el seu discurs. S'ha mostrat molta facilitat per tornar i ha anat tot al voltant del procés d'independència de Catalunya. Procedeix ara a parlar